Àngel ple d'alegria, què en saps de l'angoixa, dels rosecs, la vergonya, els tedis, els plors i de les nits horribles de vagues terrors que oprimeixen el cor amb un nus a la gola? Àngel ple d'alegria, què en saps de l'angoixa? Àngel ple de bondat, què en saps tu de l'odi? Els punys crispats a l'ombra, llàgrimes de fel, quan la venjança mostra l'infernal batec i el nostre enteniment estén el seu empori. Àngel ple de bondat, què en saps tu de l'odi? Àngel ple de salut, què en saps tu de les febres que al llarg dels grans murs de l'hospici emblanquinat arrosseguen les passes com exiliats, buscant raigs de sol amb llavis que reneguen? Àngel ple de salut, què en saps tu de les febres? Àngel ple de beutat, què en saps de les arrugues, de la por d'envellir, del terrible turment, en llegir l'abnegació amb horror secret, els ulls on abans s'hi esvaïen els dubtes? Àngel ple de beutat, què en saps de les arrugues? Àngel ple de joia, de goig, de lluminàries, de dit moribund, salut hagués demanat a les emanacions del teu cos encantat. Jo sols t'imploro, àngel, les teves pregàries. Àngel ple de joia, de goig, de lluminàries,